Clar, això no pot ser. Així n'hi ha, especialment en la comunitat valenciana, el que tu has dit, un dèficit democràtic. Els partits polítics que estan fora del duopoli PP-PSOE no tenen un espai, perquè els mitjans de comunicació el neguen i a més n'hi ha una barrera aritmètica, política, sociològica i psicològica que no el deixen passar. I això el tenim que vencer nosaltres d'alguna manera. De totes maneres, anem a veure. Quan a un poble li fiquen una sèrie de barreres per a que no puga progressar en una part important de la seva població i de la seva població ideològica, poden passar dues coses. La primera és que n'hi hagi un fort component ideològic, el que tu reivindicaves en aquest moment, que puga dir, bueno, això n'hi ha que vencer com siga, n'hi ha que ajuntar el que se puga ajuntar i sobrepassar aquesta barrera per des de dins canviar les normes, o bé pot passar l'efecte contrari, que és la digressió total. És a dir, com ningú de tots anem a tindre ninguna possibilitat d'arribar, ens mantenim fidels en extrem a les nostres ideologies més íntimes i per tant jo no me tinc que ajuntar a ningú ni me fa falta ningú al meu costat perquè així a soles entren pures sangs i jo crec que hem arribat a aquest extrem així. Com no n'hi ha cap de possibilitat d'arribar a les Corts, com no n'hi ha cap de possibilitat d'arribar més que a algun que altre ajuntament per ahir i fer un poc de política, doncs cada un se mira al melic i anem tots despejant valors per que fora. La pluralitat es una base fonamental para la democracia, ¿no? Y en ese sentido, pues yo creo que estem analitzant alguns components de què és el que va passar després de les eleccions, no? Vam parlar de la barrera, de la divisió, de la intromissió, i en quant a la barrera, per lo que tu dius en el 99, pots reclamar la barrera perquè tragueres un 4,98, en el 2003 tragueres un 3,3% i podies reclamar-la també, però ara no ho pots. Home, no. Sí que pots demanar que fiquen un 2 o un 1. No, però és que jo estic convençut que si en el 99 en aquest 4,9 haguera estat la barrera del 3% i haguérem estat en les Corts Valencianes, estaríem parlant d'una altra manera. La història seria completament distinta perquè tindries un foro polític que són les Corts Valencianes d'on plantejar tots els nostres ideals polítics i d'on treballar per a la comunitat valenciana, que és per lo que estem. En el 2003 exactament el mateix, haguérem estat representant en les Corts Valencianes, és a dir, per culpa d'aquesta barrera no apleguem i no tenim representació i no tindre foro polític, que és el que ens passa als tres que estem així en ninguna de les institucions valencianes, ni en les Corts, ni en la Diputació, ni en la Federació de Municipis ni Províncies, és a dir, com a presidents i líderes de formacions polítiques no tenim avui per avui un foro polític que siga el mig de fer aplegar a la societat valenciana. Un escaparate també, al cap i a la fi, no? Exactament, i a ficar propostes, esmenes, mocions, és dir, fer treball polític és el nostre. No, però no volia jo afegir una cosa, però també és molt important pensar que n'hi ha una altra barrera que és la barrera de la mentira que ha imposat el Partit Popular en la societat valenciana. És dir, el vot valencianista en aquest moment majoritàriament està dins del Partit Popular. És un vot totalment prestat. Vora de 250.000, 300.000 vots voten el Partit Popular perquè pensen que el Partit Popular fa una política valencianista front a un partit socialista i front a una esquerra republicana i front a un Zapatero que ens discrimina. Bueno, eixa barrera, la barrera és la barrera de la mentira, la barrera de la demagogia. El Partit Popular ara últimament ha dit que vol tancar els repetidors de TV3, però en paral·lel està negociant en Catalunya, en el govern català, en la Generalitat catalana, la legalització de la TV3. Per això va demanar el múltiplex que ha aprovat ja el Ministeri d'Indústria per a que arribi la senyal de TV3 a la comunitat valenciana. Per una banda, fa valencianisme i diu als seus votants que vol tancar els repetidors d'Acció Cultural, però per una altra banda està legalitzant, ja ha legalitzat TV3 en la comunitat valenciana. Per una banda està dient que defèn el valencià com a llengua pròpia, idioma valencià, l'idioma valencià el guanyà la gent valencianista en el carrer en el 82, començant per les grans mobilitzacions que varen fer nosaltres des del 79, que s'aplegà a l'acord estatutari on definia la llengua valenciana en l'Estatut. Això no l'ha guanyat el Partit Popular perquè en aquest moment no manava. Ni existia. Ni existia. En el 2006
L'únic que s'ha mantès és l'idioma valencià com a denominació oficial, però també és veritat que el Partit Popular ha incluït dins del nou estatut el terme País Valencià, que ja estava però el torna a introduir, i a més afegís l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que tots sabem que és l'instrument més autodestructiu que tenim els valencians, que està compost per una majoria de membres de l'Institut d'Estudis Catalans i que està fent valencianisme i que és el que està imposant una sèrie de llibres de text en català en els col·legis. Pues també hi tenim una barrera, perquè la gent pensa que el Partit Popular és un partit valencianista. I nosaltres tenim que desvelar, tenim que desmentir, tenim que fer aplegar a la societat valenciana aquesta imatge de valencianisme virtual que té el Partit Popular. Això és molt important. I que el Partit Popular mos defèn. Doncs mira vostè, mos defèn i no mos defèn. Ara s'ha aprovat que el Partit Popular ha retirat una esmena en la que demanava a nivell nacional 600.000 milions de pessetes per a fer el trasbassament de l'Ebre. I per què l'ha llevat en el Congrés dels Diputats? Perquè el senyor Rajoy li ha dit als representants valencians en el Congrés dels Diputats que la lleven, perquè no pintem res. És que tenim que pensar que quan s'aprovà l'Estatut d'Aragó, en l'article 19 de l'Estatut d'Aragó, prohibeix el trasbassament de l'Ebre, prohibeix el trasbassament de l'Ebre. I l'Estatut d'Aragó és una llei orgànica que tingué que anar al Congrés dels Diputats, anar a la Comissió Constitucional. El Partit Popular votà en la Comissió Constitucional a favor de l'article 19 que prohibeix el trasbassament de l'Ebre. I després anar al Pleno on estan el senyor Gil Lázaro, el senyor Calomarde, el senyor Pedro Agramunt, la senyora María Ángeles Ramón Gin, estan ahí tots, i tots ells votaren a favor de l'Estatut d'Aragó que en l'article 19 prohibeix el trasbassament de l'Ebre. El sant què pot demanar? Quina legitimitat moral té el Partit Popular per a dir als valencians que està a favor d'un trasbàs que ell mateix ha votat, prohibint-lo? Per l'amor de Déu, és que això és la gran barrera. Per això el nostre accés als mitjans de comunicació és molt important per a que se vegi la veritat de lo que ens està passant als valencians. Nosaltres ja, abans en les eleccions, de fa 2 anys, ja venim dient, des de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, ja venim dient, a través dels foros que teníem i dins de les nostres possibilitats, que són reduïdes, la confrontació entre el PP Aragó i el PP Comunitat Valenciana, o el PP Castella-La Manxa i el PP Comunitat Valenciana. I venien dient-lo. És dir, si el PP d'Aragó ha portat al Constitucional l'Estatut Valencià per el tema dels excedents d'Aigua de l'Ebre, i així s'està fent campanya en el trasbassament de l'Ebre. És dir, això té que esclatar en un moment determinat, i el moment és ara. És dir, per aquesta intromissió de ser regionalista un partit que és centralista. I ahí ve una de les grans també confusions. És dir, el Partit Popular és un partit centralista, és un partit nacionalista espanyol, i dins d'aquest centralisme estan governant una autonomia, i autonomia vol dir descentralització, descentralització del govern central. Nosaltres pensem que és una fal·làcia que una descentralització, una autonomia estiga governada i estiga regida per un president d'un partit centralista. És que se pega de pla, no? Entonces, des d'Unió Valenciana pensem que això, com dia, és una fal·làcia en tant en quant en aquestes Corts Valencianes no estiguen governades per un partit propi. Això sí que significaria realment una descentralització. Això és el missatge que està donant el Partit Popular, que és un partit propi de la Comunitat Valenciana, però no és així. Nosaltres anem a votar ara un senyor que és gallego, que és Mariano Rajoy, i us està demanant a la Comunitat Valenciana per a ficar de president a un home d'una altra comunitat. És dir, i per què? Perquè és el president d'un partit centralista. És el que s'està demanant ara. Nosaltres el que volem és tindre la força pròpia com a autonomia, com a nació valenciana, i tindre la força dins d'aquest estat espanyol per a defendre aquesta autonomia, aquesta descentralització, que és un pseudo-estat federalista, no? Que és hacia on Unió Valenciana sempre s'ha definit, a intentar canviar el que és l'estat espanyol, demanant un estat federal per a tota Espanya, on la nació valenciana tinga un poder total polític. És dir, tindre el poder polític significa poder fer aquesta política de cultura en defensa i projecció de lo que és el nostre idioma, la nostra cultura, tot lo nostre, a banda
sobretot de reclamar, defendre tot el teixit empresarial i econòmic de la nostra autonomia, tot el tema d'infraestructures, carreteres, AVE, port, a banda d'esdeveniments esportius, etc. Però tindre aquest poder polític significa, per a una comunitat, per a una pàtria, per a una nació valenciana, significa agarrar nosaltres el control del nostre present i del nostre futur com a valencians, no? Estem en una descentralització que va cap a això, a la descentralització total, però aquesta descentralització, curiosament, està governada per partits centralistes, perquè som uns dels parlaments en tota Espanya amb menys pluralitat democràtica, amb menys pluralitat en quant a representació de partits. Vas a una